Ho tornem a les Balears amb l'Erika García Núñez, que hauria d'estar amb nosaltres. Erika, ens sents? Oui, bonjour. Bonjour, coordinatrice du service durabilité au Garden Hotel. Vous allez nous... Bon dia. Vostè com a representant de Garden Hotel, té la paraula, endavant. Vull donar l'enhorabona als organitzadors de l'esdeveniment per crear aquesta oportunitat de debat i de compartir, i agrair al Consell Econòmic i Social de les Illes Balears que hagi convidat a Garden Hotels a participar. I Garden Hotels és una cadena hotelera familiar amb un fort sentiment pagès i més de 30 anys d'experiència. Actualment tenim 11 establiments a Mallorca, Menorca, Eivissa i Huelva, i des dels inicis dels anys 80 hem establert uns valors sòlids en els que incluïm la sostenibilitat. I creiem fermament que l'economia circular és el vehicle que ens permet avançar cap a aquesta sostenibilitat en els seus diferents àmbits, social, mediambiental, econòmic i institucional. Per aquests motius, amb el compromís d'oferir transparència, rigor, confiança i veracitat als nostres grups d'interès, l'any 2021 vam ser la primera cadena hotelera a nivell internacional en obtenir la certificació d'AENOR en estratègia d'economia circular. Això significa que ens obliga a incloure dins l'estratègia empresarial els principis de l'economia circular, tenint uns objectius clars, fent un seguiment i complint auditories anualment. Aquesta certificació ha estat possible gràcies a que ja fa més de 7 anys que vam iniciar aquests projectes d'economia circular, entre ells l'aposta ferma pel producte local, el suport a l'agricultura i la ramaderia ecològica de Mallorca, la generació de compost a partir de les restes orgàniques de les cuines dels nostres hotels i la lluita per l'eliminació dels plàstics d'un sol ús. Aquest últim projecte és molt especial perquè no només estem evitant plàstics als nostres hotels, sinó que es basa en el suport a les petites empreses, a potenciar el producte d'origen local, a oferir la màxima qualitat a partir d'ingredients naturals i ecològics i sobretot a l'implantació d'un subministrament totalment circular que permet la reutilització contínua dels amenities dels nostres hotels. A continuació, hi mostrarem un breu vídeo en el qual podreu escoltar la història contada pels veritables protagonistes. Per què s'apunteja a canviar? Bueno, s'apunteja a canviar, evidentment, perquè nosaltres som grans consumidors i hem de ser grans impulsors. I si realment estimam la nostra illa i l'entorn, les persones, la gent d'aquí, potenciar quilòmetre zero, no volem contaminar i volem ser exemple d'aquest canvi, necessitem fer aquestes apostes. Tot neix perquè en la nostra línia i en la dinàmica d'economia circular, valor social, en productes sostenibles, quilòmetre zero, ajudar a empreses d'aquí, el que cercàvem era una empresa que complís tots aquests requisits. I vam trobar Totelva. A nivell sanitari i burocràtic, evidentment, tots aquests canvis inicials i coses noves i pioneres sempre hi ha un poquet de confusió. Però això és com tot, al final has d'obrir camí. Necessitàvem eliminar plàstics de la manera que mos fos possible i vaja el marc normatiu que mos imposa, com és normal, i conjuntament això ho vam poder solucionar utilitzant plàstics una vegada i una altra, és a dir, reutilitzant aquests mateixos plàstics. Realment, si ens preocupen les coses i volem fer canvis, ens hem d'ocupar d'aquests canvis, hem de fer coses perquè realment succeeixin aquests canvis. No hem d'esperar que els altres
venguin i mos arreglin els problemes. Són nosaltres que hem de marcar el camí, són nosaltres que hem de marcar el pot, i si hi crem, cadascú pot sembrar una llavoreta perquè això neixi. El canvi està entre tots. Amb una frase que ens convidi a tots a reflexionar i a mobilitzar-nos, i és que el repte és canviar, és transformar-se i ser conscient que si sempre fem el mateix, el resultat és el mateix, que és precisament el que no volem. Així que moltes gràcies i espero que hagi agradat. Merci à vous, Erika. Merci infiniment.